La ciutat ja s'està preparant per rebre el Nadal i a partir de divendres 26 de novembre s'encendran les llums decoratives als carrers de la ciutat, tot i que l'acte públic d'encesa no es farà fins al dia 30 de novembre. La ciutat comptarà enguany amb gairebé 350.000 punts de llum distribuïts per tot el territori, així com 300 motius nadalencs sobre els fanals o creuant els carrers, 50 dels quals són nous i s'han instal·lat als districtes. També s'ornamentaran més de 200 arbres amb tires de cordó LED, més del doble de l'any passat, per reforçar tant la il·luminació com la densitat en diferents espais públics. També s'augmenta el nombre de figures 3D de gran volum, que podran veure's a places com la del Coll, la de la Vila, la de Sant Pere o el Casal de Mirasol. Els punts de llum s'incrementen així prop d'un 40% respecte a l'any 2020. Arribaran de forma més àmplia a tot el municipi per cobrir els eixos comercials de tots ells, així com el conjunt dels districtes, amb un cost total de gairebé 100.000 euros. L'horari d'encesa serà de 6:15 a 11 de la nit cada dia, des dels dies 24 i 31 de desembre i el 5 de gener, quan s'apagaran a les 2 de la matinada. Tots els elements de les noves garlanes estan realitzats amb material reciclable i biodegradable i tots els punts de llum són de baix consum, amb sistema d'il·luminació LED.